Carlos Fuentes, amb un tarannà educat i comprensiu, domina el plató i les situacions extremes que en ocasions es produeixen. Recull el propi director i presentador del programa Catalunya Opina del canal català, Carlos Fuentes, i fa l'entrega Nieves Herrero, periodista, presentadora de televisió i una activa sòcia de l'API, una gran col·laboradora de l'API. Bona nit a tots. ¿Puc dir una cosa més? Sí, naturalment. ¿No? Aprovechando que pertenezco a la familia de Carlos, solo quiero decir que este premio se te da por tu independencia, por tu libertad, por cómo eres capaz de dar voz a los sin voz, por cómo además eres capaz de ser un transgresor, a pesar de ser cura, es un gran transgresor, es un gran maestro. Yo aprendo cada vez que voy al canal catalán de él. Y si me permitís, lo que quería hacer es entregarle esto como corresponde al rey de las tertulias. Así que, querido rey, don Carlos... Bé, aquest programa que es diu Catalunya Opina, Canal Català, és un programa que va començar ja fa temps i que nosaltres vam decidir donar la veu a la gent perquè no hi havia cap programa de tele que la gent pogués trucar i dir el que volgués amb educació. A vegades no és així, però hem donat aquesta veu a la gent de Catalunya, sigui de la idea que sigui, de la religió que sigui, del partit que sigui. Avui precisament tenim aquí el Girauta, Nieves Herrero, l'estimadíssim Ricard Fernández Déu, el senyor Loperena i molts més que hem agafat en aquest programa perquè volíem que sigués molt plural. Mai m'hagués pensat que després de 25 anys, quan vaig començar amb Mercedes Milà al programa Buenas noches a Sant Cugat del Vallès a Televisió Espanyola, passant per diferents programes, entre ells també La Gamba, presentat per la Montse Tejera, que avui es troba aquí, mai m'hagués pensat que em donarien un premi per fer un programa en català, amb el meu català, i per fer un programa de debat polític, jo que soc frare. Llavors, la veritat és que molt agraït, i aquest premi em permet donar les gràcies, i una cosa que me feia molta il·lusió, que si algun dia em donaven un premi era poder dedicar-lo als meus pares, a la meva germana, al meu cunyat, a les meves nebodes, especialment també a tot el meu equip que treballa intensament cada dia per portar un debat de 2 hores i que ara precisament ha passat a Espanya. Ara estem fent la versió espanyola per les televisions de Metropolitan, portem 3 setmanes i us puc dir que portem més de 17.000 trucades. És a dir, Catalunya vol parlar, però Espanya també vol parlar. Moltes gràcies, dedico aquest premi també al meu capità de Canal Català, que va agafar la televisió de Sabadell, que no era res, i ara estem a Canal Català amb el meu estimadíssim director Nicola Pedrasoli. M'emporto aquest premi, que estic segur que serà l'únic que anirà a parar amb un convent. Moltes gràcies.